Com a última missió, en Jaume, per aquest curs de català del nivell C2, ens ha demanat que fem una petita investigació sobre històries que hagin ocorregut a la nostra família. Com a la majoria de famílies espanyoles, investigant una mica, he trobat diverses històries relacionades amb aquesta guerra civil espanyola. He destacat dues, una per part del meu pare i una altra de la meva mare. Per poder situar una mica la història, he de dir que el meu pare va néixer en una petita aldea situada a Huelva. Aquesta aldea es diu Les Xines. Un cop situat geogràficament la història, dic que el protagonista és l'oncle del meu pare. Aquest oncle, que es deia Gregorio Villanueva, va ser fusejat per l'únic motiu que en un control militar li van trobar una arma. Cal remarcar que aquesta arma estava totalment inutilitzada. En Gregori es va esforçar molt en intentar fer entendre als militars que aquesta pistola no representava cap perill per ningú. Encara i així no va ser suficient i va ser fusejat per l'únic motiu de portar un tros de ferro en forma de pistola. Ara començaré la segona història, la que pertany a la família de la meva mare. Aquesta història succeeix al poble d'Andosilla, un petit poble situat a la Ribera de Navarra. En aquest cas, el protagonista és l'avi de la meva mare, el senyor Crisantos Amatria. El senyor Crisantos era el secretari del casino principal del poble d'Andosilla. Com a secretari, tenia al seu poder molta documentació de tots els socis d'aquest casí. En aquesta documentació podíem trobar les propietats d'aquests socis, els seus diners i fins i tot la seva ideologia. El bàndol nacional el va ordenar la seva detenció per tal d'aconseguir aquesta informació, però ell es va encarregar de cremar tots aquests documents per tal de no posar en perill a cap veí i soci d'Andosilla. Però aquest acte heroic el va condemnar a ser fusejat. En aquest vídeo trobareu una fotografia on es veu l'enllaç de l'Associació de la Memòria Històrica d'Andosilla, que recomano que veieu. Moltes gràcies per la seva atenció i desitjo que aquestes dues històries hagin estat interessants.